Au, a dormir. Elle n'a sur la tête, Dembélé, Dembélé, ah. Eh, eh, eh. Crochet est tombé, Dembélé, Dembélé, ah. Eh, eh, eh. Crec que tots recordem la jugada que va protagonitzar Dembélé al final de la primera part, on fa un espectacular sprint des del camp propi en un 2 contra 2, acompanyat per Lewandowski. A l'arribar a l'àrea del Sevilla, Ousmane retalla el defensa, el que pràcticament porta a l'Hospital Virgen del Rocío perquè li posin a lloc al maluc, i decideix finalitzar amb una vaselina que, per desgràcia, no va acabar en gol. Les crítiques que li han arribat per no haver passat a Lewandowski no les va rebre ni Naïm Thomas per cap de les seves actuacions a Operació Triunfo. Primer, és obligatori passar a Lewandowski? No. Dembélé és davanter i ell va creure que era la millor opció. Després, si veiem el vídeo amb atenció, qualsevol amb un mínim de criteri futbolístic veu que la passada a Lewandowski no era la millor opció. I per últim, potser cal recordar qui va fer la passada a Lewandowski a la jugada de primer gol? Us ho diré jo, Ousmane Dembélé. El partit. Quarta jornada de la Lliga Santander. Sevilla Futbol Club, Futbol Club Barcelona. Sevilla, Estadi Ramon Sánchez Pizjuán. Dissabte 3 de setembre, 21 hores. Dembélé repeteix titularitat i posició com a extrem esquerre, acompanyat novament a la davantera per Lewandowski i Rafinha. Victòria del Barça per 0-3. Si vols saber qui va marcar els gols, pregunta-li al Dani Sanabra, sisplau. Al minut 9 rep la primera targeta groga de la temporada per falta a Isco, segons el criteri del enlluernador Mateu Laoz. Ousmane participa decisivament al primer gol amb una brutal carrera que arranca des del mig de camp i que finalitza dins de l'àrea del Sevilla amb una passada a Lewandowski i cop de cap final de Rafinha. És cert que falla un parell de xuts i que en un d'ells, en particular, va fer un home run. D'acord, però tinguem en compte una cosa. Va bé, en ocasions, fer un crossover amb d'altres esports. Ousmane va ser substituït al minut 63 per Ferran Torres. Per aquest motiu, novament, tornem a demanar la dimissió d'en Xavi Hernández. I, pels que diuen que Ousmane no passa la pilota ni a la seva mare, recordar-los que durant el partit va fer 18 passades. No una, ni dos, ni tres. No, 18! 18 passades de l'Ousmane! La polèmica. Al minut 8 de la primera part, Ousmane acarona el turmell de Nisco després que el sevillista li fes una sotana, que cau al terra amb uns grans crits de dolor que van fer frapar la mateixa Emma Vilarasau. Automàticament va aparèixer del no-res Mateu Laoz amb la targeta groga a la mà per Dembélé. L'afició de Mateu Laoz a treure targetes a l'Ousmane no és nova. Recordem que al Barça-Sevilla de la temporada 2019-2020 l'àrbit el va expulsar en vermella directa perquè, segons va indicar l'acte, Dembélé li va dir «Eres muy malo, muy malo», durant el ja mític «Que no sabe hablar» de Leo Messi. Duel d'outfits. Continuem sense novetats en l'outfit d'en Xavi. El de Terrassa segueix fidel a la seva samarreta negra i pantalons blancs. En el duel d'outfits d'aquesta setmana, Xavi m'ha recordat a quan ma mare m'obligava a anar ben vestit els diumenges a veure la meva tieta. Lopetegui, en canvi, vestit amb polo blanc i pantaló de xandall del Sevilla Futbol Club, semblava aquell amic que ve a casa teva un dissabte a ajudar-te amb l'aixeta que per aigua i que et demana que li paguis amb una cervesa i unes olives. Clar guanyador, Xavi Hernández. En aquesta ocasió em veig obligat a donar un premi especial a Héctor Bellerín, que es va presentar a les oficines del Barça amb un pantaló que li anava un parell de talles grans i amb tota seguretat es va comprar a les rebaixes de l'Alcampo. Felicitats, Bellerín! La dada. Abans de pujar a l'avió que havia de portar l'expedició blaugrana a Sevilla, vaig veure a Dembélé i a d'altres companys lluint unes ulleres de sol que semblaven una mica antigues, tan antigues com les que portàvem els meus amics i jo als anys 90
quan anàvem caminant per la riera de Vilassar a la discoteca de la Isla Fantasia. Solament vull recordar als responsables d'estilisme del Barça que aquestes ulleres no són vintage, són directament de quan el Judas era fadrí i sa mare festejava. Si us plau, gasteu en ulleres noves els diners de les palanques.